Patinta aquesta etapa en què la difusió de la cultura s'ha vist minvada. Per això, moltes gràcies per haver vingut, per estar ací, acompanyant Isa en la presentació del que és, com ben prompte sabreu, una novel·la que tots i totes necessiteu llegir. 89 i diplomada com a mestra en l'especialitat d'educació infantil. Aquesta tasca docent l'exercís juntament amb l'escriptura. En aquest àmbit, 25 de maig no és l'òpera prima, com molt de vosaltres sabreu, sinó que ja 2013 va publicar la novel·la infantil Pablito no quiere nacer. Cien manos, el primer àlbum que escriu i il·lustra ella mateixa, es publica 2016 i un segon àlbum, La cabra que no sabia tirar para el monte, el 2017. A més d'aquestes publicacions, també ha escrit relats i microrelats recollits en diverses antologies. Enguany, amb l'editorial Edel Vives, publica 25 de maig, la novel·la que tinc el plaer de presentar-vos aquesta vesprada. I no, no és cap exageració. Per a mi, com suposo que per a qualsevol de vosaltres, la lectura esdevé la principal font de creixement de l'ànima. Són les bones històries, o els versos delectants, les que ens permeten conèixer-nos un poc més a nosaltres mateixos. El reflex propi en els personatges, l'actitud que prenem davant determinades accions de la trama, o fins i tot la manera en què ens pot canviar la forma de veure el món després d'haver sentit, positivament o negativa, situacions que d'altra forma, sense ser per la lectura, mai no haguem pogut viure. En aquests tres aspectes, 25 de maig és una obra colpidora. He descobert dinses de mi mateixa en la protagonista de la novel·la, Maria de la Serra. A ella l'he coneguda com una dona entregada i patidora, sabedora del fet que la voluntat i la força en l'entrega a la faena és capaç de millorar al voltant i, per descomptat, les persones que en formen part. Entre les línies d'aquesta novel·la, la pediatra Maria de la Serra encén un focus nou en el poder que tenim les persones a diferents mons de fantasia, ineludible. Llegir 25 de maig ens fa reviscolar la necessitat de viure en totes les dimensions possibles, estar present en la nostra realitat, però també saber entendre-la i ser-ne partícip des de la il·lusió i l'esperança. Per descomptat, no he oblidat que l'autora ens presenta la novel·la com a juvenil. De fet, és aquest punt de vista que proposa i que vincula amb l'argument de la novel·la, la intervenció en la realitat mitjançant la comprensió d'un món fantàstic, el que la fa especialment valuosa per als lectors i lectores joves. En temps de la Guerra Civil, cada matí, Maria de la Serra trau de l'armari la roba del seu home, de qui fa temps no sap res, per adreçar-se a l'hospital a continuar la seva feina com a pediatra. Aquell 25 de maig de 1938, després del bombardeig del Mercat d'Alacant, Maria coneix una xiqueta ferida que ha perdut el seu germà i el seu nom. Gràcies a la imaginació de la metgessa, la xiqueta recorrerà tot un món de somnis que l'ajudaran a entendre la realitat angoixosa que està vivint i juntes cercaran una eixida. L'analogia, per tant, és en la novel·la la clau que permet acostar la fantasia a la realitat i, per tant, la que permet fer entendre la complexitat del poble submergit en el sofriment de la guerra, la pèrdua de la família i la profunditat del dolor. En la memòria col·lectiva, per importància i transcendència dels fets, un grapat que cal recordar. El 25 de maig de 1938, la ciutat d'Alacant fou bombardejada per l'aviació italiana.
sense haver sonat prèviament les sirenes antiaèries, l'atac va provocar gairebé 300 de morts civils en ple centre de la ciutat, al mercat, mitjan matí. El 25 de maig, per tant, cal que siga recordat. La novel·la d'Isa Romero rescata i reinterpreta el fet històric, el qual avui dia, com sabreu, queda reflectit al rellotge del mercat d'Alacant. Parat. Deixo pas ara perquè escoltem l'editora de la novel·la, Estíbaliz Tebar, la qual ens ha pregat que en disculpem l'absència i ens ha fet arribar aquest vídeo. A la literatura infantil i juvenil. No vull dir que no sigui necessari tractar aquests temes en la literatura infantil i juvenil, al contrari, crec que és molt important donar una visió dels errors que hem comès en el passat i posar èmfasi en els valors fonamentals que hem de transmetre als més joves. Però sí que el tractament ha de ser molt especial, perquè sempre estem buscant aquest equilibri entre la motivació d'un públic molt difícil i aquest equilibri perfecte entre la realitat, la simplicitat del que volem transmetre en el llibre i el... Alguna vegada jo he venit aquí a parlar de mi llibre. Els que em coneixeu sabeu que se'm dona millor la paraula escrita que no la parlada i que prefereix que siguin els llibres qui parlen per mi. O, en aquest cas, els meus companys i companyes de taula. Però us dec unes paraules a totes les persones que avui m'esteu acompanyant. Moltíssimes gràcies, en primer lloc, a Anna, per la seva preciosa presentació. Has estat immensament generosa i valenta, tant en haver acceptat el repte de presentar la meva novel·la aquí a casa, com amb les teues paraules sobre 25 de maig. Moltes gràcies. I, com no, també gràcies a Fernando Portillo i a la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Petrer per la cessió de l'espai i la col·laboració i l'organització d'aquest acte. La cultura no només és segura, sinó que, com s'ha vist des que va esclatar la pandèmia, és essencial. És una necessitat vital. Els pobles, si obrim els ulls i li donem visibilitat, hi ha molta de cultura. També estic molt agraïda a l'editorial Edith Vives, malauradament avui present en holograma, no? Per les circumstàncies no ha pogut estar d'una altra manera. Per haver confiat en mi i en la història de 25 de maig, en especial a Elisabet Roig i a Estrella de Cebar, que hem vist ara. Crec que l'equip d'Edith Vives ha realitzat un bon treball, un molt bon treball d'edició, molt acurat, i estic molt contenta amb el resultat, sobretot perquè així puc compartir-ho amb vosaltres i a veure com dieu d'això. I sobretot, gràcies al públic que esta vesprada heu fet un gran esforç, perquè sé que molts heu fet un gran esforç per vindre i acompanyar-me una vegada més. La quarta ja. Que mira que em faig pesada, eh? Sense vosaltres, i sempre ho he pensat, la literatura i la feina d'escriptora no té sentit. Sempre he pensat que les històries les acabeu vosaltres, els lectors i les lectores. Moltes gràcies, de veritat. I sobre el 25 de maig només m'agradaria comentar un parell de detalls, sense fer-vos spoilers. No sé jo a què es passa. I és que quan la vaig escriure em vaig centrar en la contraposició del món real i el món fantàstic, el món de la realitat i la fantasia, perquè este llibre conta dues històries paral·leles. I este últim, el món fantàstic, com una forma necessària d'escapar o d'evadir-se de la realitat. Eixe desig que tenim les persones des de xicotetes de descobrir, d'explorar, de pertànyer a un món més meravellós i misteriós que no el que, al qual ja vivim. Un món que espero que sapigueu valorar. I que si mai no l'heu descobert, que us endinseu en ell gràcies a este llibre. Seria genial. Per a mi, eixe món és la literatura. És el món de la salvació, de la meva salvació personal. Quan vaig escriure el llibre no n'era plenament conscient, però en les revisions, els primers comentaris, les crítiques, el pas del temps, jo també he descobert un nou llibre, tot i que l'haig escrit jo, que ja s'està. Escriure és allò que em salva i que em dona la vida, així que us agraeix que em llegiu. Espero de tot cor que a vosaltres també us ajuden les rondalles de Maria de la Serra.
I no dic més, que si no ja vaig contant massa. Estic necessitant que gaudir un pronte de la lectura, totes i tots, i moltes gràcies.